Avui, a la música que ens uneix, estem amb José Mira, director de la Unió Musical d'Ibi, que aquest 6 de juny realitza el primer concert després d'un període d'inactivitat per la pandèmia. Hola, José, benvingut a la música que ens uneix. Hola, Manolo. Moltes gràcies per la vostra invitació. En primer lloc, preguntar-te com ha afectat la pandèmia a la marxa de la banda. Doncs la veritat és que ens ha afectat prou perquè en primer lloc vam tindre que deixar el local on estem assallant normalment i canviar de local. Estem assallant ara mateix a la Compassa Tuaregs i a més d'això hi ha músics, sobretot els que són algo més majors, que ara mateix no estan podent acudir als assajos i la veritat és que sí ens ha afectat. A part del paró hem tingut que també canviar el programa diverses vegades, inclús retomar programes que ja teníem i anar adaptant-los a les noves dates que podíem fer. És un concert on es tocaran obres compostes per dones i una dedicada a una dona. Per què has planejat un concert així? El motiu de fer un concert dedicat a la música de dones compositores, bàsicament al principi era un concert que teníem per a març, per al Dia de la Dona, o la setmana que tenim altres el concert de la setmana del Dia de la Dona, però que es pot fer en qualsevol moment, perquè realment són obres que independentment que estiguen composades per dones, que tenen la qualitat suficient per estar en qualsevol programa d'una banda de música, no sols en un concert dedicat a la dona. No? També la veritat és que són quasi totes les dones són valencianes, són de la nostra terra, i també era un al·licient. A banda d'això, fem una obra d'un compositor belga que està dedicada també a Marianela García, que era una abogada salvadorenya que va lluitar molt pels drets humans i a conseqüència d'això la van assassinar. Quines obres es tocaran? Doncs la primera obra que interpretarem serà un passadoble que es diu Víctor Mira, de Núria Francesc Miralles, que és una compositora i clarinetista de Xixona, que va dedicar este passadoble al seu padrí en l'any 2014, que forma part d'una comparsa que es diu Mos Gras de Xixona. El passadoble és un passadoble fester de les nostres festes, un passadoble sentat habitual en la nostra festa. Seguidament tindrem una estrena de la nostra companyera Débora Nadal, que està estudiant composició al Conservatori Superior de Música d'Alacant. L'obra es diu Alhambra i la va escriure en 2019, el primer any que ella estava estudiant composició. És una obra molt descriptiva que descriveix absolutament una visita que ella va fer a l'Alhambra, els seus palacios, l'Alcazaba, el Palacio de Carlos V. És una obra molt descriptiva, com ja dic, amb molts efectes de percussió i també d'altres instruments. Espero que agrade i perquè ella ha fet un gran esforç i nosaltres també estem treballant-la el millor possible per a poder tocar l'obra el millor possible per a ella i per al públic. Continuarem en l'Odissea de Sara Galiana Sola, que és una peça que va ser segon premi en el concurs internacional de música jove de 2017 en València. Està basada en l'obra literària d'Homero, concretament en el viatge de volta d'Ulisses a la seva terra Ítaca. I també, la veritat és que també és una obra descriptiva i descriveix el passatge d'Ulisses quan aplega a la isla de los Cíclopes i fa front a Polifemo i després la tornada a la seva terra. Continuarem en Cleopatra, de Amparo Edo Boil, que és una trompista i compositora valenciana que està afincada en Los Ángeles, en Califòrnia. Ella està treballant sobretot música per a anuncis, música per a pel·lícules i música també per a videojocs. L'obra Cleopatra té melodies molt mediterrànies i la veritat és que la seva música recorda molt a les grans produccions cinematogràfiques del segle XX de Hollywood. I finalment tocarem Oscar for Amnesty. És l'única obra que no està composada per una dona. És un compositor belga, Dirk Brosset, que sempre està fascinat pel continent latinoamericà i dedica aquesta obra a Marianela García Vilas, que va ser una abogada salvadorenya que va donar la seva vida per els drets humans. Per acabar el concert tocareu Oscar for Amnesty, que és composta per un home, Dirk Brosset, però que parla d'una dona
concretament de Marianela García Vilas. Ens pot explicar un poc? En quant a l'última obra, Oscar for Amnesty, el compositor belga, com ja hem dit abans, sempre està fascinat pel magnífic i fabulós passat del continent latinoamericà i també sempre està preocupat pels drets socials i polítics que encara falten en aquesta part del món. En el poema sinfònic, Brosé utilitza com a inspiració la tràgica vida de Marianela García Vilas, que va dedicar la seva vida a la lluita pels drets humans en el seu país, El Salvador. Marianela, que va néixer en 1948 i va morir en 1983, es va graduar en Filosofia, Ciències Polítiques i Dret. Es va convertir en membre del Partit Demòcrata Cristià, a qui va representar al Parlament els anys 70. Abogada de persones polítics, va esdevindre ràpidament enemiga del règim militar. Va ser arrestada diverses vegades, torturada i violada. Quan l'exèrcit dispersava violentament les manifestacions, moltes vegades escapava per poc de la mort. En l'any 1981, el seu nom formava ja part de la llista negra del règim militar, així que va decidir fugir a Mèxic. I en 1983, disfressada, va tornar a El Salvador per veure com anaven les coses, però va ser descoberta i assassinada per un comando antiguerrilla. La versió oficial deia que va morir en un enfrontament entre l'exèrcit i la guerrilla. Marianela García Vilas es va convertir així en un exemple destacat de la lluita pels drets humans a Amèrica del Sur. És una obra molt emocionant que a més contarà per a narrar la vida d'ella, o si no una part dins de la música que escriu Dirk Bosset, contarà en l'actriu Clara Toledo Verdú. Espero que vos agrade i la veritat és que el final és molt emocionant perquè al final també té un poema que hem inclòs de Gabriel García Márquez. Gràcies, José. Estem encantats d'haver parlat amb tu. Molta merda i ens veiem en el concert. Moltes gràcies per l'entrevista i vos esperem a tots el diumenge 6 de juny a les 12 hores en el Teatre Rio. Una abraçada.